Dóna el món dels nostres camps, aixequem una senyera. De les 17, 14, prop de 200 persones coordinades per l'Esbar Mediterrània Dansa i també pel grup de teatre Amossegades simulen un quadre on per l'efecte de la tramuntana hi apareix un rellotge que va marcant els segons fins a arribar a l'hora exacta de les 17:14. Just en aquest moment històric aquest rellotge es desfarà com els que va pintar Salvador Dalí al quadre La persistència de la memòria. Però de dins d'aquest gran quadre també hi surten alguns dels elements més característics de la ciutat, com les formigues delinianes o els autòmates del Museu del Joguet. La dansa es fa just al costat de la Torre Galatea, seu de la Fundació Dalí, i molt a prop de la Rambla de Figueres.
Per exemple, gegants, castellers, etc, etc, s'han repetit i repartit al llarg de tot el territori català. Aquí veiem, doncs, una figura del bestiari popular, algunes lletres en anglès amb molts punts, un missatge internacional cap a fora de Catalunya, gegants com dèiem. Veiem tot el recorregut, des del Montsià fins a l'Alt Empordà, amb accions de tota mena reivindicatives per reclamar, doncs, als polítics catalans, als polítics espanyols i a la comunitat internacional, com demanava l'Assemblea Nacional Catalana, doncs aquesta reivindicació d'avui, l'estat propi per Catalunya i que es pugui celebrar una consulta. És el que han fet milers de telespectadors.